Hola, què tal? Bon dimecres. Temps que ha de canviar, en vista les properes hores i sobretot els propers dies. Cada cop més núvols, més pluja, especialment a partir de demà, i nits que, això sí, no seran tan fredes com encara la que hem tingut la matinada passada, amb cel que ha portat moltes clarianes. Ahir, per exemple, al camí del Triall, algun núvol prim i poca cosa més, i a més amb aquest fum dels rostolls que pujava d'una forma mandrosa degut a aquest aire fred que és molt pesat. També un cel ben destapat ahir, una imatge que ens envia en Pere Costa des del volcà d'Aiguanegra, cel força nítid. En canvi, les properes hores, cada cop més núvols baixos. Un temps ja més brut, li podríem dir. Al llarg d'aquesta tarda i vespre de dimecres, fins i tot, acabarà plovisquejant, ja, per tant, quan es faci de nit. De moment, poca pluja. I la temperatura, que avui no ha de variar gaire, si de cas baixarà una mica aquesta tarda perquè hi haurà més presència o més estones de núvols. Pel que fa al dijous, núvols molt més abundants a tota la comarca. Cel carregat, cobert i amb pluja que, especialment durant el migdia i la tarda, agafarà una mica més de cos. També la tindrem al matí, de forma intermitent. Tampoc serà un dijous en el que hagi de ploure a bots i barrals, però sí que a gran part de la comarca acabarà descarregant pluja i amb una temperatura que pujarà, com dèiem, pel que fa a la temperatura mínima. Despertarem al voltant dels 6 graus a Olot, per exemple, temperatura ja de 8 graus a Montagut, també a Besalú, 7 graus cap a les Planes d'Hostoles, i les màximes no pujaran gaire en aquest cas. Per tant, la tarda serà més fresqueta. Hi haurà molt poca amplitud tèrmica demà. Màximes entre els 10 i els 12 graus, al voltant dels 11 graus, per exemple, a Olot. A la resta de la demarcació, aquesta tarda cada cop més núvols i demà pluges, que s'escamparan per gran part de Girona. Al Pirineu, molt escasses. En canvi, cap a la banda de l'Alt Empordà, el Baix Empordà, la Selva, allà la pluja serà més insistent. De cara a la tarda, sobretot, i cada cop amb més vent de gregal, en el cas de la Costa Brava, farà que la mar es comenci a bellugar força. I la base de previsió, en vista el divendres i el dissabte, ens porta més pluja, insistent, en el cas de la Garrotxa, sobretot a tocar de la serralada transversal, també cap a l'Alta Garrotxa, i especialment a la zona més oriental de la comarca, la pluja força més abundant, la tarda de divendres i sobretot el dissabte, amb temperatura que no varia, per tant, més aviat sensació de fred, perquè els núvols seran força abundants. I les últimes hores, com dèiem, encara el temps força tranquil, almenys en el cas del Pirineu hi havia molt pocs núvols, imatge molt bonica que ens envia en Jordi Rovira des d'Estana, i també un cel força destapat a cotes altes i, en canvi, pubilla en zones baixes. A la Plana de Vic, cada matí desperten amb força boira, com era el cas d'ahir, vista des de Sant Bartomeu del Grau, imatge d'en Josep Maria Costa. Demà, sobretot, ja paraigües.